Les Terres de l'Ebre s'han aturat este dilluns pel risc de pluges torrencials, tot i que finalment els ruixats han afectat menys del que estava previst, ha calgut engegar les alarmes per precaució. Des de les 12 de la nit fins a este migdia, la Generalitat ha restringit la mobilitat a excepció dels serveis essencials. La mobilitat d'avui ha estat molt complicada, tant per carretera també com per tren. Les 12 de la nit començaven les restriccions de mobilitat. La Generalitat activava així les alertes per possibilitat de pluges torrencials durant esta matinada. Tot i que finalment no hi ha hagut greus afectacions, ha estat necessari minimitzar els riscos per precaució. Sí que ha plogut en intensitat durant la matinada i ha provocat el tall d'algunes carreteres com la C-233 a Flix o la T-723 a Batea. En el cas de Flix hi ha hagut un despreniment de roques a la carretera. També està tallada la via verda de la Vall de Zafán per despendiments. Per això, este dilluns s'ha suspès també tota l'activitat lectiva i esportiva. També s'ha recomanat fer teletreball a excepció dels serveis essencials. La major part de l'activitat econòmica s'ha aturat i s'han tancat força comerços. A Tortosa, molts establiments no han obert les seues portes, però sí que ho han fet els d'alimentació. També s'ha suspès l'atenció sanitària programada no urgent i s'anirà reprogramant en les pròximes hores. La mobilitat ha estat complicada, ja que, per exemple, la P7 ha estat tallada. Els Mossos d'Esquadra han desplegat diversos dispositius per controlar que se complien les limitacions de mobilitat. Allà han informat alguns conductors que encara no coneixien les restriccions. També s'ha tallat el trànsit de trens, tant les rodalies R15 i R16, com els serveis d'avant entre Tortosa i Barcelona. Finalment, avui no s'han complit les pitjors previsions que donaven més de 200 litres a les Terres de l'Ebre. Tot i això, durant el cap de setmana hi ha hagut forts ruixats i hi ha hagut també algunes incidències com talls de carretera o despreniments. A municipis com Alcanar o Amposta han caigut més de 100 litres per metre quadrat des de l'1 de novembre. Les tempestes que han afectat esta nit les Terres de l'Ebre han anat més ràpid del previst i no han provocat les acumulacions d'aigua previstes al territori. Les pluges que han passat ràpidament per les Terres de l'Ebre sí que han provocat inundacions al litoral de Tarragona i de Barcelona. El final de la dana ha deixat acumulacions d'aigua superiors als 100 litres per metre quadrat a Amposta i Alcanar des del passat divendres. També registres importants a Ulldecona amb 99 litres, 95 a l'Aldea, 90 al Mas de Barberans o 85 al Port. La possibilitat que aquests ruixats fossin torrencials han portat a la Generalitat a enviar alertes de protecció civil als mòbils. En ells s'instava la població a extremar la precaució i allunyar-se de barrancs i torrents. A Deltebre continua tallada la carretera TV-3454, ja que s'ha hagut de bombejar l'aigua del desaigüe del Préstamo. L'aigua s'ha anat buidant tot el cap de setmana cap al canal.